plataforma és un moviment que de fet no està, no és una entitat legal, és senzillament un moviment que sorgeix en un moment determinat, això és l'any 99 aproximadament, i sorgeix arran dels rumors que corren primer, que després se confirmen, de projectes de centrals eòliques a la Serra de Montsant. Llavors, a partir d'aquí, doncs hi ha tota una sèrie de gent que es posa en contacte d'una manera com molt espontània i s'agrupa i crea aquesta mena de cosa que en aquell moment es deia Plataforma per la Defensa del Patrimoni Natural del Priorat, que s'ha acabat dient Plataforma del Priorat. I això, doncs, això neix com, és un moviment que neix com a reacció a uns projectes i que, doncs, amb els anys que fa que dure, ha evolucionat molt. Però que sí que hi ha hagut moments més actius i moments més, jo no diria passius, però sí de més calma, però continua existint i continua activa, i la gent que es va renovant, gent que hi era, que ara ja no hi és, gent nova que s'incorpora, gent que és com una mena de, encara que no tingui una estructura formal, sí que s'estructura d'una manera o altra, com amb cercles concèntrics, no? Vull dir que, i la gent pot circular d'un cercle a l'altre, hi ha un nucli dur, que sí que són potser uns quants que són des del començament, i després hi ha cercles més allunyats, però que sempre hi ha una circulació d'una banda a l'altra, no? Aquí el primer problema era saber exactament en què consistien els projectes, perquè la informació era o nula o absolutament diferent segons a quina font anaves. Aquest era el primer problema. Però en tot cas, a la Serra del Montsant, a la Serra Major, hi havia, que jo sàpigui, tres projectes. Tres projectes que, si tu veus la carena del Montsant, doncs ja et pots imaginar exactament on t'anaven, no se sap perquè no es van arribar a materialitzar. I després cap a la banda, sobretot a la banda occidental del Montsant, que va ser Margalef, n'hi havia uns quants més. Després n'hi havia també cap a la banda de la Serra Llibreria, n'hi havia la Serra Molló. Aquí hi va haver un moment que, amb un estadi molt diferent, perquè hi havia des de la primera idea fins al projecte ja que havia entrat amb una taquilla a fer un registre, n'hi podia haver fins a 14. De mides diferents, també. Però vull dir, però representava una colonització de ferralla important amb un espai que, a més, com heu vist, no és ni planer ni res que s'hi assembli, amb la qual cosa els desmunts pels camins, després les línies d'alta tensió per evacuació, etcètera, etcètera, vull dir, és la suma de molts impactes. Amb un espai molt fràgil, perquè aquest paisatge està ben conservat, però és molt fràgil. Perquè una de les coses importants que té aquest paisatge com a valor és la seva nitidesa i la seva escala. Per tant, aquestes bèsties trenquen totes les escales, totes les dimensions, i evidentment la nitidesa se'n va al carall, no? Què vam aconseguir? Doncs hem aconseguit això que et deia, vull dir, que el parc natural del Montsant sigui això, un parc natural de la Serra de Montsant, i no sigui una central eòlica. Vull dir, qui va tindre les brillants idees són les empreses que van pensar que com a molts altres llocs, aquí hi va haver un punt de negoci amb les subvencions d'Europa a les implantacions d'energies renovables, entre les quals l'eòlica, o sobretot l'eòlica. I va ser allò, aquelles coincidències que es van trobar al fam i les ganes de menjar, no? I, per tant, doncs aquí era un territori que des del punt de vista objectiu del vent, doncs, podia ser rendible. Era un territori on els ajuntaments dels municipis han tingut sempre problemes pressupostaris. Era un territori que sí que el vi ja havia començat, diguéssim, a despuntar i a fer canviar certs plantejaments, diguéssim, pel que feia al model de desenvolupament de la comarca, però continuava sent un territori amb moltes mancances i, a més, mancances també des del punt de vista de l'autoestima de la gent pel seu propi entorn, no? Que hi havia un problema d'una relació d'amor-odi, sociològicament parlant, no els individus, però sí el conjunt de la societat, no? Això, junt amb aquesta pàtina de proposta ecologista, perquè són energies renovables, doncs va crear un còctel important, no? Aleshores, aquí què va passar? Que el senyor Felip Puig, en aquell moment,
De fet, no tot el rato, però no, ara no sabré dir exactament els anys, però va coincidir una època en què era el conseller de Medi Ambient, i aquí és on es va començar a fer el que es va dir el primer mapa eòlic del Principat de Catalunya. Es deia els llocs on hi podien anar, on es podien fer centrals eòliques, i els llocs on no calia, on no podia, o pel que fos. Aquí la gent es mobilitza perquè per nosaltres el Montsant és alguna cosa més que una serra, diguéssim, té un poder identitari molt important i simbòlic, i per tant era una mica de dir, bueno, i fins aquí hem arribat, no? I a més va coincidir en el temps, amb això es demostra el menyspreu que els inspirem, no? De fer paral·lelament una central tèrmica la més gran d'Europa a Baix de Mora, la Enron. Amb la qual cosa, clar, la gent sentia un discurs al dematí al priorat que deia que havíem de salvar el món perquè la capa d'ozó estava en perill i que si nosaltres no posàvem molins això se n'anava en orris, i a la tarda hi havia un altre discurs a 12 quilòmetres de distància dient que allà havien de posar la tèrmica més gran d'Europa. I clar, la gent és tonta, però no tant. I això va fer que aquí petés tot. I realment hi va haver una... Llavors, a més, s'hi va ajuntar el pla hidrològic, i ja tindré també, per altra banda, un còctel explosiu. Ells tenien pensat un còctel que els hi sortia molt bé i els hi va petar els nassos. Really? Aquí la nostra contraproposta, perquè no ens vam quedar amb el dir no volem molins, no? Era... nosaltres ens vam dedicar a fer un mapa alternatiu, i no només això, sinó que el priorat en concret el que vam fer va ser anar a parlar amb tots aquells que estaven disposats a vendre's el territori per posar molins. Els alcaldes de Cabassers i Margalef, sobretot. I vam signar un acord. Un acord que estipulava quants més molins podíem tindre i a on es podien posar. Aquest acord el van signar totes les forces polítiques representades al Consell Comarcal i les que no hi estaven, la plataforma i les denominacions d'origen del vi, la gent del turisme rural, etc., i la Unió de Pagesos, etc. Aquest acord no ha tingut mai cap validesa jurídica, tot i que nosaltres, quan va entrar el tripartit, vam intentar que li donessin aquesta categoria, diguéssim, però no ho han fet mai ningú. Però sí que ha tingut un efecte dissuasori molt important, perquè, clar, i que per desgràcia se l'han carregat els de la Terra Alta. Que vull dir que molts d'aquí que s'haurien quedat aquí han passat de llarg. Perquè allà aquesta aliança molt transversal entre diferents moviments d'aquí de la comarca no es va produir. La nostra proposta era, doncs, aquesta oferta, diguéssim, diferent, més enraonada, i després que el Montsant fos declarat parc natural, que és el que li pertocava, perquè des del Francolí en avall, no, des del Llobregat en avall, a l'any 2000 no hi havia cap parc natural tret un bocinet del Delta, tots estaven a la banda nord. Aleshores, fins i tot van arribar a dir que als parcs naturals no s'hi podien posar centrals eòliques, però a partir dels nous sí que se n'hi podria posar. Clar, això va ser com també altra vegada molt, molt de petites lluites, no? Però aquí jo penso que el que és interessant és que no s'acaba aquí, sinó que la plataforma continua, i el que continua és provocant un debat, que és el que sorgeix d'aquesta primera acció-reacció, que és a dir, bé, això per què ho hem fet? Per què hem dit que no? Per què hem proposat una altra cosa? En el fons això va molt més enllà, no és una qüestió ni estrictament ecologista, ni estrictament paisatgística, és una qüestió més global, de model de territori. I quan parlem de territori no només parlem del nostre, sinó de model energètic a nivell del país. Vull dir que la cosa té moltes ramificacions i té moltes implicacions. I aquí és on comencem a organitzar, diguéssim, cada any, durant 3 anys seguits, organitzem unes jornades que es diuen Priorat, quin paisatge, quin futur, on posem damunt de la taula tota una sèrie d'elements, elements urbanístics, elements de com els moviments de terra que es fan per conreuar actuen sobre el paisatge, els valors del paisatge més enllà de l'estrictament economicista. I bueno, es va creant tot una, penso jo, que es va avançant amb una presa de consciència, primer, del que tenim, i segon, també aquesta relació que deia abans d'autoestima o d'autoodi també va variant. Va variant perquè, bé, a vegades també perquè gent de fora et venen a dir que no saps el que tens.
i gent que no ve a dir-te això per després treure un benefici, perquè aquests ja els hem tingut sempre, diguéssim, no? I això doncs, poc a poc va avançant, diguéssim, amb aquesta, sempre d'una manera lenta i sempre, moltes vegades, a contracorrent de les institucions, tant les pròpies com les de més enllà, no? I, però jo penso que la reflexió es va fent i les propostes també es van fent, i fins que arriba un dia que entre tots pensem que la feina d'anar dient amb això aquí no toca, això no sé què, això ho hem d'anar fent, però que estaria bé trobar un objectiu més a llarg termini, si voleu, amb un cert punt utòpic, però que ningú s'hi pugui oposar, perquè és prou potent com perquè pugui aglutinar sensibilitats diferents, perquè també es tractava de poder, en certa manera, desfer alguns dels enfrontaments que s'havien fet, que s'havien produït a nivell de territori, perquè alguns d'aquests enfrontaments només es feien entre víctimes, per dir-ho d'alguna manera, no? Vull dir que era que molta de la gent que estava disposada a vendre's al territori, en el fons, vull dir que són també unes víctimes de l'especulador, que és el que en treu profit, perquè ell tampoc no en treu de profit, o en tot cas estan més. Que molts d'aquests projectes hagin desaparegut absolutament, i actualment dins de la comarca del Priorat només hi ha, dels que ja hi havia llavors, 4 aerogeneradors que estan en aquest poble que esteu ara, que és on vola. Aquests 4 generadors formen part d'una central eòlica que de fet està ubicada a la Ribera d'Ebre, però que està aquí al límit, i 4 són del Terme del Molar, que està dins de la xarxa Natura 2000. Tot i que quan la van delimitar van fer un calaixó per poder posar els molins, perquè no estigués dins de la xarxa Natura 2000, però és flagrant, perquè si tu mires tota la línia com va de la xarxa Natura 2000 es veu claríssimament que fa així un calaix, i aquí els molins. Aquesta central eòlica té 2 sentències condemnatòries, però encara funciona, però no s'ha acabat, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, això és el que hi ha. El que sí que ha passat a partir d'aquí és que això d'aquí serà com una mena d'illa, perquè està absolutament voltat. La Terra Alta, no sé si ho ha estat o hi passareu, però si aquí vens a la nit des de Reus, arribes al coll de la Teixeta i l'horitzó és una discoteca, perquè hi ha llums intermitents tota la nit. Però és una autèntica discoteca, no veus ni un pam que no hi hagi llumets. I a les Garrigues, 3/4 el mateix. Per tant, és tot una... Ens quedem aquí al mig com una illa, que tampoc no és el que ens fa satisfaci més, eh? Really? És que amb tota aquesta història el que se'ns acut és explorar la possibilitat de presentar una candidatura a l'UNESCO com a paisatge cultural, patrimoni de la humanitat. I arrenquem per aquí. I ara estem aquí. Però estem aquí, ho dic en el sentit que hi ha tota una sèrie de gent, entitats, bàsicament entitats, després han vingut les institucions, però primer neix d'això que se'n diu la societat civil, una entitat que es diu Prioritat, que el seu objectiu és això, és treballar per això. I això doncs consisteix en també reprendre aquesta línia, diguéssim, d'anar debatent els pobles, d'anar fent taca d'oli, de què és això, que representa, per què pensem que pot ser interessant. Després una altra pota d'aquesta entitat és fer tota la part, diguéssim, acadèmica, que demostri que això es pot fer, i una altra part és la institucional, que és convèncer les institucions perquè donin suport, perquè són elles qui ho han de vincular. Però paral·lelament amb això, la plataforma continua existint, perquè la feina que deia, que això que deia abans, d'estar amatent a les amenaces que continuen havent-hi, és una feina que s'ha de fer, igualment. Vull dir que una cosa, en tot cas, complementa l'altra o agafa un espai, cadascú té el seu espai, no? Tot i que, com us deia abans, amb els cercles, com que són pocs, són 10.000 habitants en tota la comarca, doncs, evidentment, la plurimilitància existeix bastant. I els transvasaments d'una banda a l'altra també, no? Però... Per exemple, demà tenim una reunió, ens reunim ara, durant molts anys cada 15 dies, ara hem passat un cop al mes, tot i que últimament hem hagut també vegades a fer un mes a fons, més, a, més,
més sovint, perquè tenim aquests dos temes damunt de la taula, la mat i una pedrera. En concret tenim això, però hi ha altres amenaces més o menys que les veus, les ensumes una mica més enllà, no? I el que sí que ens ha ensenyat tot aquest procés, penso jo, és que quan tenim un problema damunt de la taula, ara som capaços de no agafar-la aïlladament, sinó de primer contextualitzar-la aquí i després a nivell global. És a dir, que, per exemple, la MAT, en una de les primeres reunions que vèiem gent d'altres llocs per on passava, o fins i tot amb alcaldes afectats, que algunes veus deien, bueno, podem demanar que la soterrin, podem demanar que per aquí no, però per allà potser sí, no sé què. I van dir, no, vull dir, què representa això? Això que deien, bueno, això és una mat que travessa aquí i que et passa pel damunt de casa teua. Però què és el que ens interessa? Que no et passi damunt de casa teua o anar una mica més enllà? Aquesta mat què és? És un model energètic que nosaltres ja fa temps que vam dir que en teníem un altre. L'any passat vam organitzar unes jornades sobre energia també. Per tant, si nosaltres diem que no, radicalment no a la mat, no és no al pati de casa meua. És perquè el nostre model energètic passa per uns altres camins. Passa per una banda per l'estalvi, fins i tot pel decreixement, i passa per una distribució que faci que el lloc de producció estigui prop del lloc de consum i que la combinació d'allà on treus energia siguin les renovables però combinades i petita escala. És a dir, clar, el model que no interessa a les grans multinacionals que els interessa les grans centrals eòliques siguin produïdes ja sigui a partir del petroli, del sol, de l'aire o del bon humor. Vull dir que el que ens interessa és que la propietat no sigui de les grans empreses, és a dir, és un canvi radical de model. Per això la MAT no s'ha de fer, no perquè passa per casa meva. No és un parc eòlic, és una central eòlica. Perquè el llenguatge és important. El llenguatge no és gratuït. Un parc, què et suggereix a tu? Això és de formació professional. Jo soc filòloga i del món de les lletres. Llavors el llenguatge avui en dia és un... Bueno, sempre ho ha sigut, no? Ja tenia uns quants que tenen la barra, més a més, de comparar segons què amb segons qui, no? Però no és gratuït. La denominació que posem a les noves realitats que no han existit, quan se tria la manera de denominar-ho, no és gratuït. I un parc eòlic, o un parc sol, o una horta solar, el referent parc que et suggereix, arbres, verdor, cosa agradable, no? Horta també, vull dir, és una cosa alimentària, és una cosa, en canvi, central, que és el que és. Perquè allò és una central de producció energètica, és una central elèctrica. I el que hi ha allà són màquines que produeixen electricitat, no pomes ni cireres. Per tant, però això, vulguis que no, són maneres de predisposar positivament o negativament el personal enfront d'una cosa, no? I això és claríssim. I amb aquesta manilla que hi ha ara, a més del llenguatge políticament correcte, que ho emmascara tot, doncs aquí estem fent un poti-poti que no pots creure res, perquè sentes els discursos i si no tens al darrere les actuacions, tots som super sostenibles, super ecològics, super no sé què. Per tant, és un tema que nosaltres sempre ho diem, vull dir, que no són parcs, són centrals. Com el País Valencià, ara ja no és un país, és una comunitat. Aquí hi havia una empresa que es deia Terraco Eòlica, que mai no hem sabut qui hi havia darrere. Aquí hi ha... és que un altre tema que és bastant bèstia amb tot això és que canvien de mans amb una facilitat impressionant. Vull dir que a la Terra Alta hi ha unes quantes centrals eòliques que les han venut tres vegades abans de construir-les. I aquí, per exemple, la d'aquí, em sembla que ara és Ecotècnia. Però Ecotècnia em sembla que s'ho va vendre a Alstom. Vull dir que... a mi se m'escapa. Vull dir, noms i cognoms, vull dir, són... Esclar, són... Què passa amb aquestes multinacionals? Els noms i cognoms, doncs, que hi ha darrere, doncs em sembla que són bastant, també, bastant coincidents amb altres noms i cognoms que estan darrere d'altres històries, no? Però, clar, aquí són les grans multinacionals energètiques, des d'Iberdrola, Endesa, Acciona...
Acciona, una de les més fortes, aquí també. Les mateixes empreses que han diversificat també la seva producció, no? Vull dir que ells no tenen cap... Llavors hi ha els petits, els que estaven en una associació de... que ara no em sortirà el nom, que era de petits empresaris eòlics, que clar, que ells es presentaven una mica com una ONG. Que ells si feien això és perquè eren energies renovables, vull dir que la perversió del discurs és bastant, bastant bèstia. No? Però normalment són les grans centrals, les grans empreses energètiques que, com és normal, doncs el que fan és diversificar i poden tindre nuclears, poden tindre tèrmiques, poden tindre eòliques, poden tindre solars, perquè clar, vull dir, quan una baixa l'altra puja, vull dir que no... I clar, aquí l'interessant seria, bueno, amb el canvi de model, això també ha de canviar radicalment, evidentment. Vull dir, les petites cooperatives que puguin combinar, perquè aquí quan no fa vent fa sol, i quan no, bueno, l'aigua aquí malament rai, però vull dir, entre sol i vent, i fer petites centrals que puguin autovestir, i això ho s'ha disseminat de manera enraonada pel territori, diguéssim. Really? És que no té sentit que només sigui per aquí, no? Perquè sobretot amb el tema de l'energia estem absolutament dependents de tot tal com està organitzat, no? Però aquí, clar, jo aquí el que veig, diguéssim d'una manera potser molt naïf, però seria, doncs, això, l'explotació, vull dir, primer que tot, saber quines són les necessitats reals del territori. I les necessitats reals amb una visió de no un creixement il·limitat. Si no, ja et dic, jo penso que ara, en tot cas, amb sostre o amb decreixement directament. Potser aquí encara no m'ha arribat a segons quins nivells de consum per consum energètic, però bueno, però si està anant, perquè és el que sempre hem fet i ara sembla que no sapiguem fer res més, no? Doncs, per una banda, això, vull dir, fer un estudi molt, molt, molt realista i a la vegada no exempt d'una voluntat de reduir de les necessitats reals. I a partir d'aquí, quines són les fonts energètiques pròpies del territori i desenvolupar-les dimensionades amb aquestes necessitats i després, evidentment, amb una contribució de les institucions i de les persones del territori amb model, per exemple, cooperatiu o mixte o no ho sé, però vull dir, però la història seria aquesta. El que passa és que, clar, que això, ja et dic, pot sonar absolutament naïf i a compte de fades, no? Però jo no crec que sigui ni impossible ni excessivament complicat. El que passa és que, clar, que estem entrampats amb un model que ens obliga a vendre el que tu produeixes no ho pots consumir, ho has de vendre als que tenen el monopoli del transport, i que en el transport es perd una quantitat d'elèctric que fa feredat. Però clar, això és això, per això que això no a menys que siguis realment una comunitat que ja hagis decidit una mica estar al marge de, i això n'hi ha, gent que és autosuficient, gent que viuen des de dalt a Llorona fins a altres casos de gent, doncs, que, bueno, que viuen en comunitats una mica autosuficients, però si vols fer un model de territori no pots obviar. Per tant, hi ha decisions que tu no les pots prendre, s'han de prendre més amunt, l'únic que pots fer tu és pressionar perquè es prenguin, no? Però no depenen només de naltros. Bueno, doncs organitzem via correus electrònics i trobades diverses. No hi ha una... formalment som bastant poc formals. O formalitzats, més que formals. Formals penso que sí que ho som, però... Aleshores, el que tenim és... Bueno, tenim una periodicitat. Hi ha algú que s'encarrega de gestionar un correu electrònic i un blog. Llavors també hi ha un Facebook que no és ben bé de la plataforma, però que es fa servir per a vehicular la informació. I hem estat amb 50.000 coordinadores que s'han anat sortint a través de les diferents lluites, diguéssim. No érem a la CANC, vam fer una coordinadora quan al començament dels temes eòlics, vam estar també col·laborant amb la plataforma en defensa de l'Ebre,
a la Ribera es va crear una plataforma que després va desaparèixer. Ara s'ha creat una cosa que es diu Xarxa Sud, que és el més recent, que aglutina, diguéssim, plataformes de totes aquestes comarques de per aquí baix. I que ara, amb el tema de l'AMAT, doncs, diguéssim, que està agafant bastant empenta. Nosaltres sempre hem tingut molt clar que la relació amb altres moviments era molt important. No només en moviments de defensa del territori, sinó amb altres, diguéssim, que ens poguessin aportar informació i recursos pel que estàvem fent i per donar, allò que dèiem abans, per donar a conèixer el que estàvem fent, no? Perquè els canals, diguéssim, més convencionals no, o no ens servien o no ens feien ni cas. I per tant, doncs, bueno, hem intentat buscar complicitats i oferir complicitats allà on sigui, i de fet ens han passat bastant temps en èpoques diverses anant a fer bolos pel món, diguéssim, no? I per tant això ja... No, la voluntat aquesta de fer xarxa que diuen ara, doncs... És que en territoris petits com el nostre, és que és una cosa que ja ni te la planteges, ja és una necessitat. Willy! A veure, aquesta mat, per tant, una línia de molt alta tensió, són unes torres de 80 metres d'alçada, i aquesta en concret va d'Escatron, que és l'Aragó, fins a la Secuita, que és el Camp de Tarragona. Però això només és un bocí, perquè és un bocí d'una autopista que va de França fins al Marroc. I les autopistes són si puja i si baixa. En funció dels accidents i de les necessitats, és una autopista energètica per transportar electricitat. És a dir, aquí l'electricitat passa, però no es queda. Aquí quan fa vent o plou, marxa la llum i continuarà marxant la llum per molt que ens venguin altres motos. Aquesta línia de molt alta tensió també serveix per evacuar l'electre de les centrals eòliques i les que estan previstes de fer, perquè això no s'acaba. I per tant respon exactament al mateix model de sempre, és a dir, produir més i més i més, no perquè es necessiti, perquè a més a més el nivell de consum energètic ha baixat en general. Per tant, aquest produir més i més i més és per vendre, és per especular, és l'única raó que té d'existir. Com afecta les persones? Doncs, a part del rebombori que representa això a nivell d'afectació territorial, perquè en teoria la distància que hi ha d'haver entre torre i lloc habitat és important, s'ha de desforestar també, per tant l'autopista són les torres i tot el que elles porten d'acompanyament, no? I vull dir que l'afectació és de moltes menes, i després hi ha l'afectació de salut, que potser està poc estudiada o potser està molt estudiada però no me l'expliquen, de com els camps magnètics poden afectar, doncs, a les persones. Vull dir que l'afectació és i econòmica aquí al territori tampoc no deixa res, no. Lo principal que no podem perdre de vista és que això només és un bocí d'un tot. D'un tot que té uns objectius que són els guanys per les empreses energètiques, vull dir, i que això tinguin l'abast, a més, de declarar d'interès general, aleshores ja és per apretar cor. Mira, jo crec que no tan diferent de com és ara, però, no sé, un territori on s'hi pogués viure dignament dels recursos que té, que és això, un territori que sàpigui mantindre el que ha heretat, en certa manera, que és un espai on es pot viure dignament dels propis recursos, on es pot generar, no només des del punt de vista de sostenibilitat econòmica, es poden generar propostes de petita escala, perquè això és molt important aquí, vull dir, és la petita empresa, la petita cooperativa, la petita creació artística, aquí tot és petit.
però que penso que té un potencial, però no és un territori fàcil, és un territori complicat, que o t'atrapa o t'escup. I ser capaços de que això continuï sent així, sense que hagués de vendre ni l'ànima al dimoni, ni a la vegada patir una resignació atàvica, sinó que siguem capaços de desenvolupar tot el potencial que hi ha en aquest territori i la seva gent, que jo penso que és molt gran. I això només ho farem si no traïm el que hem sigut sempre i a la vegada sabem xusclar tot el que hi ha bo a fora i que aquí també es pot reproduir.